bon dia, benvinguts a aquesta taula rodona, superats per les circumstàncies. M'acompanyen la Marta Alòs, que és escriptora, autora de L'origen del pecat, editat per Pagès Editors, i l'Albert Gasull, que és autor de L'instant precís, una novel·la de llibres del delicte. Els tenim aquí per parlar d'aquestes dues novel·les, que són les seves dues últimes obres. Són dues novel·les negres amb alguns punts en comú, tot i que cadascuna té la seva personalitat. Són també bastant diferents. Per això, si us sembla, volia començar presentant-les una mica, parlant amb cadascun de vosaltres, i després intentarem establir una mica de conversa per parlar d'aquests temes en comú, aquests vincles que podem trobar amb les novel·les. Comencem amb la novel·la de la Marta, L'origen del pecat, que és una història que d'entrada ja tenim una mort terrible en el primer capítol, una primera escena molt impactant. I a partir d'aquí el que fas és desgranar una història de novel·la negra en què vincules periodistes, polítics, capellans i els baixos fons de Lleida, que també són molt importants i és on passa tot plegat. El primer que et volia demanar és explica'ns una mica com va sorgir aquesta història? Per què tenies aquesta necessitat d'explicar aquest relat concret? Bé, necessitat, en el meu cas no em sorgeixen les històries així per una necessitat, no? Simplement hi havia una història que escriure, que anava colpint-me, que li anava donant voltes i, per tant, surt així. De fet, en Sebastià Benàsser, tu has avançat, que és el que porta la col·lecció del Marraco Negre, doncs ell deia que L'origen del pecat era la novel·la de les 4 P's, perquè hi ha prostitució, policies, periodistes i polítics. I, de fet, és així. Jo diria que és una novel·la, diguem, molt polièdrica, que no hi ha només una història, sinó que n'hi ha moltíssimes. És veritat que comença d'una manera molt impactant, però ja és típic de les novel·les negres, d'enganxar el lector o lectora des de la primera pàgina, i això és el que volia, que s'agafés el lector o lectora amb aquesta primera pàgina i anés seguint les 300 i escaig restants. Comença la novel·la negra L'origen del pecat perquè jo, que em porto ja unes 15 novel·les escrites, doncs no havia escrit mai novel·la negra, i ja vaig començar amb una primera, que era Ulls Maragda, i d'Ulls Maragda vaig seguir amb aquest Origen del pecat i anirem seguint, després ja en parlarem. Però, en tot cas, la crítica ha dit que L'origen del pecat era bàsicament una crítica social, perquè surt la crítica a l'Església, la crítica als polítics, i també hi ha una certa crítica a aquesta societat hipòcrita actual, però que sempre ha estat així. Però jo no la vaig escriure com una crítica social, però sí que després, rellegint-la, veig que hi ha un rerefons força punyent que la gent ho haurà de llegir per saber quin és l'origen d'aquest pecat. Ara parlaves dels polítics, que són uns dels grans protagonistes de la història. Et volia preguntar per aquests personatges, perquè sé que tu professionalment vas tenir vinculació amb la política. A la novel·la apareix molt l'Ajuntament de Lleida i els entramats que hi ha al darrere de tot el que veuen els ciutadans. Explica'm com va anar, per què vas triar també aquest terreny i si et vas inspirar en alguna situació que havies viscut. No, jo vaig estar regidora de l'Ajuntament de Lleida durant 12 anys i, home, sí que hi ha algunes parts que, per exemple, quan surten escenes de sessions, de sessions de plens, clar, jo me les conec molt bé, el que és una subhasta, un concurs, el que és una obertura de pliques, etc. Això dona peu, però això ho pot trobar qualsevol persona que vulgui escriure sobre aquest tema, ho troba per internet i amb molta precisió, Però, bé, el món de la política també sorgeix perquè hi ha uns personatges, hi ha un regidor, hi ha una alcaldessa, i per tant a mi anava molt bé encabir el que era tota una manipulació i especulació urbanística dins d'aquesta novel·la. Però crec que no és el tema bàsic, el de la política, sinó que jo crec que pren un protagonisme tota la part fosca de l'Església, que òbviament l'Església Catòlica té una part molt bona, però no és la que destaca
destaco a la novel·la negra, que són escàndols de pederàstria en aquest cas. I la ubicació a la ciutat de Lleida, que alguna gent també m'ho pregunta, que sembla que Lleida estigui lluny de tot, doncs bé, si en Montcada va escriure sobre mequinença, per què no ubicar una novel·la negra, com vaig fer a Ulls Maragda, també amb l'origen del pecat a la ciutat de Lleida. A la ciutat de Lleida tenim boira, avui no en tenim, però en tenim molt sovint i, per tant, ubicar en una ciutat on la boira ho amaga tot una novel·la negra, crec que també és un paisatge molt adient. Precisament ara parlaves de l'Església, que també són uns dels altres grans protagonistes d'aquesta història. Clar, el territori eclesiàstic narrativament en la novel·la és un terreny delicat, que alguns lectors potser es podrien sentir una mica ferits o ofesos, segons en quins casos. No sé, en el teu cas, a l'hora d'escriure sobre això, com va anar? Si realment et preocupava això, si et vas posar algun límit en aquest sentit a l'hora de parlar de l'Església? No. La veritat és que no. Amb aquest aspecte, jo que vaig anar a col·legi de monges, doncs no m'ho miro. La veritat és que si surt un personatge, surt. Jo, quan em dedicava a la política, vaig fer una novel·la eròtica que va tenir molt ressò, fins i tot des del puritanisme d'una ciutat de províncies com és Lleida, però no m'ho miro. La veritat és que m'agrada escriure i quan surt un personatge, per molt escandalós que sigui, doncs jo el poso allí. El que sí cal tenir en compte és que, el Josep Pla sempre deia que cal mirar per la finestra, perquè la veritat hi és, els personatges s'hi remenen allà, però bé, és novel·la negra i és ficció. És ficció, amb els peus a terra, però és ficció. No m'ho vaig mirar. He parlat amb alguns capellans que s'ho han llegit, no s'han escandalitzat. No s'han escandalitzat, però bé, el tema de pederàstria em fa l'efecte que dins de l'Església que s'ha amagat tant, doncs no els agrada que el toquin, però hi ha gent que t'ho agraeix que els hagis tocat, sí. Doncs, si us sembla, de Lleida saltem a Barcelona, que és on passa la novel·la de l'Albert, l'instant precís. El teu protagonista és un fotoperiodista que ha tornat a Barcelona després d'haver viscut una experiència traumàtica al Pròxim Orient i allà té una vida més o menys normal fins que es creua amb una dona colombiana, aparentment per casualitat o per accident, i a partir d'aquí la seva existència queda totalment sacsejada. El protagonista de la novel·la entra en una espiral de negocis foscos, de delinqüència, i també ell experimenta un viatge interior a mesura que li van passant totes aquestes coses. Per això el primer que et volia demanar és per aquesta caiguda del protagonista, aquest viatge interior que ell viu des que torna a Barcelona fins que s'acaba la novel·la, com te la vas plantejar? Bé, en realitat l'instant precís és una novel·la sobre la culpa, o sobre l'expiació de la culpa. I és aquest el recorregut que fa el personatge. És a dir, en realitat, no cal amagar-ho perquè surt a la primera pàgina, és a dir, la dona que ell estima ha mort en una circumstància, amb un conflicte bèl·lic en què ell és present, i en una circumstància en què ell és l'únic supervivent d'aquest fet. Ens oculta alguna cosa d'aquest fet i és aquesta cosa que el carrega i que oculta la que no el deixa viure. Retorna a Barcelona, abandona la professió de fotoperiodista, s'oblida del món aquest, no es veu capaç de seguir fent aquesta feina. És un personatge, un fotoperiodista amb molt de prestigi, és un tio amb renom internacional i d'alguna forma abandona la seva carrera i intenta d'alguna manera continuar una professió de fotògraf però molt més light i molt menys interessant a Barcelona, que ni el satisfà, ni l'omple, ni res. I en realitat, quan comença la novel·la, ell porta un període de 2 anys com latent, amb aigües complexes, diguéssim, o terrenys poc estables. L'aparició de la Mariana, d'alguna forma, sembla que d'entrada l'ha de fer reviure o és una cosa que l'incentiva coses que havia perdut, però clar, de cop es troba submergit en un món que no coneix o que desconeix fins a aquell moment i que el portarà
les conseqüències que el porta. No? Clar, el personatge de la Mariana és molt interessant, és una dona molt misteriosa, sabem que és colombiana i que està implicada en uns negocis foscos que aparentment d'entrada el protagonista desconeix. Et volia preguntar per això, per aquest personatge, i per què vas escollir Colòmbia, no? Aquest entramat de màfies, com va anar tot això, no? A l'hora de vestir la història? Per què t'interessava que anés cap aquí, que apuntar cap a tots aquests negocis foscos? A veure, les coses en realitat a mi em van naixent, o sigui, no és que tingui una idea brillant i a partir de llavors escrigui una novel·la, sinó que aquesta novel·la neix d'un conte que neix d'una anècdota, d'acord? O sigui, a partir d'una anècdota que és com ell coneix a la Mariana, vaig escriure un conte que venia a ser com el primer capítol de la novel·la amb un final de conte, diguéssim. No? Això ho vaig deixar aparcat, però vaig veure que m'havien sortit personatges rics i temes d'interès i que jo podia tenir una continuïtat, i llavors vaig començar a aprofundir en els personatges, i a través d'aprofundir en els personatges va ser com vaig anar construint d'alguna forma tot l'entramat. No? Colòmbia és un tòpic. Podria haver estat Mèxic o podria haver estat, no sé, Guatemala, no? Però vaig escollir Colòmbia. Per què? Exactament no ho sé. Potser perquè vaig documentar-me a través de Colòmbia, tot i que havia llegit molt més temes de narcotràfic vinculats a Mèxic i això, molt més que no pas de Colòmbia. Però sí que vaig veure unes pel·lícules d'un director colombià que parla sobre el món corrupte a Colòmbia, etc., i que em van interessar molt, i vaig acabar situant en allà. No és que hi hagi una voluntat concreta perquè sigui Colòmbia, podria haver sigut un altre país. I tampoc és que... És així. És més, hi ha coses exportades a altres països que passen en aquesta novel·la. No? O sigui, hi ha una escena en la que la Mariana explica la mort de la seva germana, que està treta directament d'un reportatge d'uns periodistes francesos sobre una història que en realitat és a El Salvador, no? O a Guatemala, perdó. Per tant, però barreges el que vols una mica, no? Per portar-ho cap allà on t'interessa. I una de les peculiaritats del llibre, també et volia demanar per això, és el pes de la música. La música actua com un taló de fons de tota la història, però sempre està allà, no? Hi ha una banda sonora protagonitzada bastant pel jazz, no? En què ens va introduint en l'atmosfera de cada escena, de cada moment. Per què és important per tu que hi hagi música a les teves novel·les? Bé, és la primera vegada que toco la música així, directament, perquè la volia posar. És a dir, en realitat és un recurs que volia utilitzar, a mi m'agrada molt la música, m'agrada molt el jazz, per tant vaig fer que a l'Àlex li agradés la mateixa música que a mi, que era el més fàcil d'alguna forma, i vaig començar a introduir la música en les escenes i després va resultar un recurs molt útil, no? Perquè al final forma part de la història també la música. Per tant, tot plegat es va anar com lligant i crec que és com un encert. No? I sí, és cert, o sigui, hi ha una banda sonora, al final del llibre hi ha la llista dels temes i també hi ha un enllaç a una llista de Spotify on es poden escoltar els temes. Això hauria d'estar posat a la primera pàgina, però està a l'última. Si fem una altra edició, a veure si la posem. No? Però sí, jo crec que sí, que al final enriqueix molt. Vull dir que va ser una decisió, diguéssim, forçada, m'ho vaig imposar, perquè volia que la música hi sortís, però al final jo crec que ha donat molt de joc. Clar, com veieu, són dues novel·les molt diferents, per la gent que no els hagi llegit però us estigui escoltant, però jo que me les he llegit una darrere l'altra, sí que he trobat alguns punts en comú que m'han fet certa gràcia i per això crec que pot ser bo establir una mica de conversa al voltant d'això. D'entrada, a totes dues novel·les els periodistes tenen un paper més o menys rellevant. En el cas de l'Albert, el protagonista és fotoperiodista, en el cas de la Marta hi ha un redactor d'un diari local que també juga un rol al llarg de tota la història. Què us interessava d'aquesta professió? Per què l'heu xuclat cap a les vostres històries? Bé, en el meu cas, també és típic de les novel·les negres, no? O policials, que aparegui un periodista. No? Jo volia fer sortir un diari local, que és el diari Segre, que és un dels dos diaris que hi ha a la ciutat de Lleida, i aleshores em feia molta gràcia que
que tingués una personalitat simpàtica, que fos un personatge simpàtic. De fet, està recuperat d'Ulls Maragda. Ulls Maragda, el Joan Serradell, que és el que treballa a la redacció, doncs ja té un paper protagonista i doncs, bé, l'agafo d'Ulls Maragda i el recupero per l'origen del pecat. Dóna molt de joc un periodista, no? Un periodista, doncs bé, és tafaner, no? Ha de ser tafaner, ha de redactar la notícia. A mi m'anava bé també perquè jo també escric als diaris i per tant doncs, em donava joc per moltes coses, no? Per la seva complicitat amb el caporal Roure, no? Amb el mosso d'esquadra que porta la investigació, per les connexions que també té amb el forense, no? I bé, per aquest neguit que té ell, és un personatge que té un punt de sarcasme, no? Que pot diguem que pot donar-li a la història una cara diferent que no la que dona, per exemple, el mosso d'esquadra o que donen altres personatges de la novel·la. No? I, per tant, el periodista té una manera, un olfacte, un nas que pot trobar d'altra gent que li faci confidències, no? Pot jugar a això i, per tant, m'anava molt bé. Ja és una creació, un personatge que creo a l'anterior novel·la i que continuarà la tercera. El Joan Serradell té molta vida per camí. Molt bé, va bé de saber-ho. I en el teu cas, Albert? En el meu cas és expressament buscar un periodista de guerra, un fotoperiodista de guerra, diguéssim, per importar l'horror, d'alguna forma, de la guerra a la novel·la i al nostre entorn, no? És a dir, la novel·la d'alguna forma juga amb tres mons paral·lels al nostre, que són tres mons que o coneixem de lluny o desconeixem o ocultem. Un és aquest món llunyà del qual prové l'Àlex, on ha passat ell 15 anys vivint, amb els conflictes, etc., que és aquest horror que coneixem per les notícies, que coneixem per la premsa, però que pocs de nosaltres hem viscut en directe, i és una cosa que ens sembla natural però que passa lluny, i és una cosa que estan allà i a nosaltres no ens estranya que estigui passant allà. I en canvi, si ens passés aquí, hòstia, a veure què passaria. Aquest és un. L'altre és tot el món de la delinqüència o un submón, diguéssim, latent en el nostre entorn que per la majoria de nosaltres també és desconegut i que està al nostre voltant. Pots estar assegut en una taula d'un bar i potser el senyor del costat és un assassí i tu no ho saps. I aquest senyor es mou per uns cànons i amb uns mons i es relaciona amb una gent diferent del que et mous tu. I una tercera línia, un tercer món d'aquests paral·lels al nostre, que tenim als nostres ulls, davant nostre cada dia i que veiem diàriament al carrer, és la gent sense llar, que és on l'Àlex també s'interessa per aquest món i on fa la seva investigació. És un món que el tenim allà, que veiem diàriament i que ocultem, rebutgem, fem veure que no existeix, com si no ens hem nosaltres. A Barcelona hi ha, no sé si 4.000 persones vivint al carrer. Bé, doncs una mica el personatge del fotoperiodista era el que havia d'alguna forma aportar-nos totes aquestes coses cap a la novel·la. On es creuen aquestes coses on hi ha tot el conflicte de la novel·la després. Clar, no sé quin vincle després vosaltres com a lectors teniu amb l'actualitat, és a dir, part d'allò que us inspira a l'hora d'escriure pot venir d'una notícia, pot venir de... Sou lectors habituals de crònica negra, de successos, de casos de política internacional o de conflictes internacionals o no? O més aviat us ho imagineu? Bé, jo crec que la gent que ens agrada escriure som bons lectors, no? Llegim absolutament tot, no? Home, anem espigolant, però sí que sentim una certa curiositat, la gent que escrivim, perquè ens nodrim d'això, no? Ens nodrim de buscar informació. Jo sempre porto papers i bolígraf i aleshores vaig apuntant una idea. Tinc alguna novel·la que ha sortit d'alguna notícia del diari, no? El dia que vaig oblidar el meu nom sobre la malaltia de l'Alzheimer, prové d'una notícia del diari. En aquest cas, l'origen del pecat, no. L'origen del pecat, jo no sé si a l'Albert li passa, però ell ho ha apuntat també. Diu, els personatges em porten una mica. Diu, no tinc una idea establerta, has dit una mica això, diu, i et porten. A mi em passa el mateix. Jo obro la porta i van entrant personatges i els personatges fan una mica no el que volen, però gairebé, no? I per tant, doncs bé, aquesta novel·la anava per aquí. L'Albert ha apuntat una cosa que ha dit, diu, l'expiació de la culpa, no? Doncs, escoltant-lo amb ell, me n'adono que hi ha dos personatges
que fan a través de la història l'expiació del pecat, no? Que tu sabràs quins són, però vaja, no farem ara un spoiler, no? No farem un spoiler, no? Per tant, és aquí, però no és una cosa volguda, sinó és una cosa que els personatges et van portant. Són personatges informats a través meu, no? I per tant si parles de l'any 1800 o el segle XX o el segle XIX, doncs clar, et vas empapant d'informació. Si no la tens, la busques als arxius o per internet, no? Òbviament, doncs, seguim l'actualitat, perquè és que si no viuríem molt desconnectats i el lector llegiria coses que no... d'on ha sortit. Això és completament inventat. Jo crec que aquí radica també el que podria ser una novel·la històrica, una novel·la de ficció, molt allunyada del que podria ser una novel·la de ciència-ficció, que aleshores pot ser totalment imaginària i no té cap base en el món real, no? En el meu cas, quan vaig començar a escriure aquesta novel·la, o quan m'hi vaig posar a fons, va ser quan va esclatar la guerra de Síria. Però que em va servir molt de referent, tot i que quan ja la cosa estava molt avançada, tot el drama dels refugiats va ser com més endavant i llavors ja no vaig entrar per aquí. Però el meu referent, d'alguna manera, era la guerra dels Balcans. I no em anava bé per època i no volia situar la novel·la als anys 90 i per tant no vaig situar l'escena on mor la Jana i tot això als Balcans, però seria aquest era el meu referent. I respecte d'això, en realitat, he de dir que va haver una novel·la del Pérez Reverte que es diu El pintor de batalles, que parla d'un fotoperiodista i de la seva experiència en els Balcans, que a mi em va colpir força. I a més jo vaig estar a Zagreb just quan havia acabat la guerra. I era una sensació molt, molt estranya. Per tant, vaig estar per un tema de feina, però era un tema que m'havia quedat en el cap. Per tant, això vinculat a algunes lectures, a que jo soc un amant de la fotografia, diguéssim, molt, molt amant de la fotografia, tot això va anar construint aquest personatge i per això, diguéssim, les coses no són tant l'actualitat, sinó aquelles coses que d'alguna forma m'han colpit. I també d'alguna manera en aquesta novel·la m'enfronto a aquelles pors que tinc respecte d'algunes coses. O sigui, por de perdre-ho tot i viure al carrer, o por de que realment no és que estigui acollonit, però vull dir que són aquestes coses que tenim en el cap. O sigui, el que deia abans, què passaria si ara de cop aquí tinguéssim un desastre com el de Síria, com el dels Balcans. Aquestes coses, o que et trobes embolicat en un conflicte, com li passa a l'Àlex, que no tens cap control sobre el que passa. Doncs aquestes coses sobre les que tu no tens cap control o que les circumstàncies et poden aportar, una mica és les que jo vaig anar a buscar en la novel·la, més enllà, diguéssim, d'aquell... Clar, després em nodreixo de que si Colòmbia, de que si les guerres, de que si tal i qual. Però, en definitiva, al final és com una mica d'anar a furgar en aquelles coses que em colpeixen. Clar, en aquest sentit, un altre dels punts en comú que en realitat és un tema molt habitual en la novel·la negra és tota la qüestió de la violència. En totes dues novel·les hi ha escenes molt colpidores, que realment són xocants. I per això us volia demanar, no farem spoilers, evidentment, perquè normalment són escenes bastant clau per a la història, però a l'hora d'escriure, com us plantegeu d'abordar aquesta violència? Ha de ser més explícita? Ha de ser-ho menys? Què voleu transmetre al lector? Són escenes francament delicades i per part meva, jo des de fora penso, deuen ser de les més complicades d'escriure. Aleshores, amb quins reptes us heu trobat? Sí, jo crec que les que són més complicades d'escriure, a part de les descriptives, perquè dius com descrius una mà, la inclinació d'una mà, el moviment d'una mà, això, quan veus una pel·lícula ja veus si aquella persona està movent la mà, però si tu la vols descriure, doncs és complicat, Però de ben segur que les més complicades són aquestes, les que tu parlaves, les d'extrema violència, no les d'una violència de dir una senyora passa pel carrer i li tiben la bossa, no, extrema violència. I després també jo crec que les d'elevat contingut eròtic, per no passar a l'extrem de la pornografia, que sigui erotisme, és complicat, és força complicat i t'hi estàs moltes hores allí buscant el punt exacte. A l'origen del pecat hi ha escenes, jo crec que d'extrema violència, I possiblement des del punt de vista de si ets escriptor o ets escriptora, si ets home o una dona,
hi ha punts encara més complicats, no? Perquè una dona, per exemple, en el meu cas, com descriu una violació que tu has d'escriure com a violador, no com a víctima. Com et poses en aquell paper, no? I, per tant, descriure allò és força complicat. Però és que escriure és força complicat, no? I, per tant, doncs, aquí hi ha diguem, la felicitat, no?, a l'hora d'escriure, no? I, per tant, doncs, quan ho has acabat d'escriure i ho llegeixes i dius ha sortit rodó, no? O quan et trobes amb algú i et diu se m'han posat els pèls de punta, m'he esgarrifat, he hagut de tancar el llibre. Sobretot amb novel·la negra dius ho he aconseguit, no? És allò sempre doncs, bé arribar al lector o lectora amb aquell objectiu que tu vols aconseguir. Si vols fer riure en un moment determinat, doncs si el lector riu ho has aconseguit, plorar, etc etc. Per tant, sí que és veritat que jo crec que a les novel·les negres, a la novel·la negra, doncs, buscar aquella extrema violència i aconseguir-ho és força complicat, però vaja, ens hi posem, no?, al ball, doncs ballem. Clar, perquè són escenes en què t'has de posicionar obligatòriament. O parlaràs des del punt de vista de l'agressor o parlaràs des del punt de vista de la víctima. És a dir, no són escenes neutrals, no?, en cap moment. Això us provoca un conflicte? A veure, en el meu cas també hi ha extrema violència, ja ho has dit, i també hi ha sexe, i estic d'acord amb tu, sobretot amb el sexe, que és complex. A mi em va costar moltíssim, o sigui, hi ha una escena que a mi em va costar molt d'escriure, molt. Una, de fet, me la vaig copiar, vull dir que ja t'he explicat que hi ha un reportatge que parla d'una escena, vull dir que jo ho poso, vull dir que no és que me la copies, hi ha una dona que explica aquesta història, jo l'he adaptat a la meva història, és una història molt heavy, però és així, no? L'altra no, l'altra me la vaig inventar, diguéssim. Aquesta sí que... potser és el més difícil que he escrit mai. O sigui, és... perquè no saps on està el límit, en realitat, de les coses, no? I a vegades penses que no cal, no? O hi ha qui creu que no cal, no? No, és que pots explicar el mateix sense ser tan explícit o sense explicar tant les coses, no? Bueno, allà, a aquesta escena hi ha una gent allà i veu allò. Per tant, i jo vull que se sàpiga què sent la gent que està vivint aquella escena. En concret, això està fet des del punt de vista de les persones que hi ha allà, que rep hòsties, no, però no és el que rep més, diguéssim. No? Per tant, jo crec que havia d'explicar què veia aquella persona i què estava sentint, no? I quina interpretació feia de tota l'escena. I per tant vaig anar fins al final. I quan ara, un cop escrita, dius, bueno, ja és una mica igual, vull dir que ja ho has fet, no? Però realment en el moment de fer-ho va ser molt complex. No, anava a explicar una anècdota que jo crec que és molt, diguem, és molt visual a l'hora del que estàvem parlant, no? Jo vaig anar amb una mena d'associació, no? Associació, doncs bé, que, diguem, molt espiritual, com un retir, no? I aleshores vam presentar el llibre. No eren lectors del gènere negre, no? Vaig tenir la malpensada de llegir el primer capítol, no? I vaig veure el públic que s'anava cap a... O sigui, les cadires no es movien, però les persones anaven cap endarrere, no? No en vaig vendre ni un. Em van dir, diu, és tan bèstia que no era el públic adequat, diguem, no era el públic adequat doncs, per fer una presentació de novel·la negra. El capítol primer és molt, molt, molt colpidor, ha agradat molt a la gent que consumeix novel·la negra, però el públic no era aquest. No? Per tant, no en vaig vendre ni un aquell dia, però em va satisfer pensar que havia aconseguit el que jo volia, que era la gent doncs, que és lectora de novel·la negra que li enganxés. I per tant, els de novel·la negra els agrada, però clar, no era el públic adient. No? Si hagués presentat un altre tipus de llibre, segurament sí que n'hauria venut algun. Clar, tot això em porta a parlar, perquè al final la violència està molt lligada a la mort. No? I abans, Albert, tu deies això, no? Que el llibre, en certa manera, et serveix per enfrontar-te amb coses que, si no, en la nostra vida quotidiana és fàcil anar-les tirant-nos a les esquenes i fer veure que no les veiem. En els vostres llibres, en tots dos, hi ha unes quantes morts. Això a vosaltres us ha servit
per veure la mort d'una manera diferent, per enfrontar-vos-hi de cara personalment, el fet d'haver d'escriure, no?, sobre això o no, o no serveix personalment. Sí, jo tenia una certa recança que es morís massa gent, és a dir, que no ens podien passar, diguéssim, val? Sí, vull dir que jo no havia de ser una carnisseria. Jo que mor la gent justa, diguéssim, Bueno, perquè si a no l'instant també precís, no? es banalitza, no? Suposo si fas moltes allò, morts... 500 morts, no? Dius, bueno, potser no ens passem, o 30, no? Clar, en el meu cas la mort està tractada d'una forma molt especial, llavors ara no puc dir res, perquè... Clar, perquè explicaria tota la novel·la, però clar, sí que hi ha... Clar, heu d'arribar al final, diguéssim, per entendre tot el discurs que hi ha al voltant de tot això. I clar, és evident que tal de la forma en què està relatat i tot això, doncs hi ha una visió sobre la mort i un pensament sobre el que... Sobretot plegat, sí. En el meu cas sí que és així. Però sense fer spoilers, sí que podem dir que hi ha mirades diferents sobre la mort, no?, en funció de com la rep el personatge, els personatges de la teva novel·la, no? Hi ha un tipus de morts doncs, que sembla que... Penso en quan el fotoperiodista està al Pròxim Orient retratant, doncs, no? Fent la seva feina, retratant horror que es troba per allà, i després quan li impacta directament, per circumstàncies que no explicarem, li canvia radicalment la manera de... No? Bé, en aquest cas, el que sí que hi ha no és tant això, jo crec, com enfront de la mort dels altres, diguéssim, no? De quina forma s'enfronten els diferents personatges. No? I ell, que sí que el colpeix moltíssim, o sigui, que és un tio que s'ha caigut de genolls a plorar en una escena de guerra, diguéssim, o ha deixat la càmera i s'ha posat a ajudar, no? Diguéssim, en un moment perquè no pot. Val? Vull dir que també ha passat per aquí. Es troben personatges, no? com és el filòsof, que ha tingut un passat que Déu-n'hi-do i que quina forma de fer, o es troben personatges com els colombians pels quals la mort no té cap tipus de valor, la dels altres, lògicament, però vull dir que i ni senten cap remordiment ni res, i tot els és igual. No? Hi ha tota aquesta escala, diguéssim, d'aquest gradient de coses, no? en la qual diguéssim, hi ha aquestes diferents visions sobre el valor de la vida, bàsicament. No tant sobre la mort, sinó sobre el valor de la vida. No? En el teu cas, Marta, la mort també, a l'hora d'escriure sobre la mort, també t'ha afectat d'aquesta manera? Els teus personatges també les veuen de maneres diferents o no? Bé, la mort sempre ha estat present a les meves novel·les. No? De fet, Cartes a la meva mare és un llibre de dol. És un llibre de dol, no? I aleshores, jo crec que la novel·la negra té un altre vessant, una altra cara de la mort. No és una mica el que deia l'Albert, no? Dius, bé, els colombians s'ho miren amb una certa fredor. Doncs hi ha personatges que es miren la mort amb molta fredor a les novel·les negres, no? En canvi, si toques altres gèneres de novel·la, doncs la mort és com més real. És com més real. A la novel·la negra et deixes anar i hi ha aquell punt de ficció que dius, no, això no pot passar a la realitat, no pot ser tan bèstia, no? La realitat, no? Però jo que arribo a estimar-me moltíssim els personatges, arribo a plorar quan els personatges m'abandonen i de fet volen marxar i jo els vaig retenint unes quantes pàgines. Hi ha dos personatges en concret que tu segur que sabràs quins són, però no farem spoilers, que jo vaig patir molt quan van morir, molt, molt. Em va doldre molt, no? I més un personatge en concret, la manera com mor. Em va colpir moltíssim. Em va costar molt fer aquella escena, era, jo crec que molt desgarradora. La mort era molt bèstia, l'assassí encara ho era més i, per tant, que morís aquella persona que jo me l'havia arribat a estimar tant, doncs em va doldre, però vaja, les novel·les és el que tenen. Però clar, la mort a les novel·les negres jo crec que té un punt, un ingredient, no? La sal i el pebre i l'oli, doncs a la novel·la negra la mort, doncs sí, hi és. Jo crec que el lector i lectora quan llegeix una novel·la negra allí vol trobar els ingredients bàsics, no? D'això, que és la mort, la investigació, tot això. No?
Abans d'acabar, us volia demanar una mica com veieu el futur, com serà el vostre futur com a escriptors. Teniu algun projecte entre mans? Són projectes de novel·la negra? Hi haurà més morts que llegirem més endavant o no? Us interessa algun altre gènere? Una mica què sabrem de vosaltres els propers mesos com a escriptors? Bé, els propers mesos tindrem un conte en el número 50 de Llibres del Delicte, que és la propera cosa que veurem meva. Molt bé. Però a part d'això estic treballant en una altra novel·la que no té res de negre, però no sé què passa, perquè jo no... El que vull dir és que jo no he escrit cap novel·la amb la voluntat de que sigui una novel·la negra, que passa que després les circumstàncies o els elements que utilitzo per escriure, per explicar aquestes coses que vull explicar, l'acaben convertint en una novel·la negra i molt negra, com és el cas de l'Instant Precís. No? Aquesta que estic escrivint ara difícilment es transformarà en una cosa negra, vull dir que és una cosa és un altre món, un altre entorn, un altre ambient, una altra cosa que s'assembla molt més a una altra vessant de la meva escriptura, que és aquest tocat més en els contes, que no he publicat mai, però que tinc una vintena escrits, diguéssim, i que van per una altra via. I en el teu cas, Marta? Sí, en el meu cas al gener sortirà una obra compartida amb altres autors, no dic res més, no? També dins del gènere negre. I jo ara estic escrivint una novel·la que no té absolutament res a veure doncs, amb aquestes dues negres que he escrit. És una novel·la molt íntima, diguem, molt intimista, amb uns punts romàntics. Tenia moltes ganes, feia temps que la tenia al cap, abans fins i tot d'Ulls Maragda, i això és el que estic treballant ara. Quan acabi aquesta, tornaré a la novel·la negra per, almenys, no tancar, però fer la trilogia, no? I per tant el Joan Serradell continuarà existint, però ara no, ara tenia moltes ganes de tancar novel·la negra i escriure una altra cosa. I la veritat és que m'ho estic passant molt bé, estimant els meus personatges, com sempre. Doncs abans que no arribin les respectives novel·les properes a les llibreries, recordem per als lectors que ens estan veient, les que ara ja poden trobar, no? Ja poden anar a comprar. La Marta Alòs és l'autora de L'origen del pecat i l'Albert Gasull ha escrit L'Instant Precís. Moltíssimes gràcies per aquesta estona i per acompanyar-nos i fins a la propera. Fins a la propera, moltes gràcies a tu. Fins a la propera.